Comencem exacte, deixant anar a sobre el matalàs i recordant que aquest deixar anar és cada vegada que el anem insistint, que ho anem tornant a dir, és per deixar una miqueta més. Deixar una miqueta més qualsevol força excessiva per sostenir-nos. Per això comencem estirades, perquè no hàgim de fer res per sostenir-nos. I ara l'única cosa que hem d'anar detectant és espais on, malgrat saber que no ens hem de sostenir, estem fent força per sostenir-nos. I llavors comencem per tota la cara i el cap. Concretament, entrem a tot l'espai del front i comencem a deixar anar ben profundament, pensant que el front i tota la cara descansen a terra. Que hem d'anar a trobar que si deixem anar la cara com si fos tota una màscara d'una sola peça, veuríem que descansa en el crani. Per tant, afluixo el front, sí, pots anar deixant anar. Afluixo el front des de la zona central i aquest deixar anar, aquest afluixar, entra també a l'os. Vull dir que puc notar que aquest os s'afluixa, s'esponja. Sento el moviment interior de l'os frontal i simplement el canalitzo cap als laterals, que és allò que fa l'energia quan la deixo lliure. Però és important sentir aquest moviment. Sentir el moviment intern que té l'os frontal, aquest pessigolleig que va cap als costats. Deixo. A l'intercella busco profunditat. Tot l'espai de l'intercella s'afluixa i el deixo anar en profunditat, passant per l'hipòfisi i per tota la zona interior del cervell, o la base del cervell. I també la noto ampla, expandida. Les conques dels ulls, que tenen aquesta forma cònica, la percebo, la sento i noto també que no hi estic fent cap força, que els puc expandir, aquestes conques. De manera que l'òrbita dels ulls, les òrbites dels ulls s'hi troben millor, tenen més espai i poden, diguéssim, descansar també cap al fons de la conca. Sense apretar-se, simplement notant que tenen espai. I descarrego tot el pòmul cap a dintre l'orella, també de forma conscient, notant l'energia d'aquest arc petitet que va del nas fins a dintre l'orella. També reviso l'energia del nas,
Si el noto integrat en el rostre i el vaig deixant entrar dintre la màscara. I els llavis i la barbeta. De manera que tinc tota la cara deixada anar, la noto desperta, com neta. I aquesta cara descansa en el crani. Aleshores portem la nostra consciència al crani i el que volem ara és sentir aquests ossos de la part posterior del crani i notar que no estan fent cap força per estar aquí darrere. Ens els imaginem flonjos, esponjosos i només de pensar-ho ja es modifica la seva energia. Perquè aquests ossos es toquen l'un amb l'altre, però no convé que s'apretin l'un amb l'altre. Perquè amb cada respiració el batec i l'impuls de la columna els fa moure, expandir-se. Per tant, necessitem que estiguin flonjos. Els imagino, doncs, tous i els vaig afluixant. Repasso tot aquest espai posterior del crani amb el meu pensament, omplint-lo de consciència. Afluixo els ossos posteriors. Poden ser més tous. No haig de fer cap força per sostenir-los. Podeu portar també la consciència en forma de respiració, o sigui, pensant que ompliu aquest espai posterior amb la vostra respiració. També per sentir-lo, tot aquest espai, per percebre. Fluix i es troba. Com deixant anar molt i molt profundament per aquest os. I després per la zona superior del crani. Podeu notar com podeu anar percebent tot aquest espai fins a la volta, com una gran cúpula. Podeu anar pujant la vostra percepció fins a la coroneta, sentint com desplegueu tota la pell de la part superior del crani. Podeu notar l'arrel dels cabells. Fins a sentir ben bé tota aquesta zona superior. I ara tingueu un moment de consciència de tota aquesta esfera. Cara, crani, part posterior del crani, volta del crani amb la cúpula, tota aquesta esfera. Percebeu-la un moment, percebeu tot l'envoltori, tota la pell que l'envolta i noteu aquest batec que té al cap cada vegada que respireu i de forma constant, de fet. Sentiu aquest espai com es transforma contínuament fins a la volta. Molt bé. I
Des d'aquesta empenta que la força de la columna desenvolupa en la part superior del crani, en la coroneta, sentint aquesta empenta, entrem a les articulacions de la mandíbula per percebre-les, per veure el seu espai, per sentir-les aquí ben arran d'orella. I ara tot al voltant d'aquesta articulació, tant cap a dintre l'orella com cap al front, com cap al pòmul, començo a fer-hi espai, deixar-la anar. Vaig respirant a dintre de l'articulació, fent-la créixer, fent créixer aquest espai, afluixant tot el voltant de l'articulació. Fins a poder obrir la boca des de dintre l'articulació. És a dir, eixamplo l'espai de l'articulació i la boca s'obre. S'obre de forma suau, expandint paladar, expandint fons de la gola, fent un espai a la boca ben gros i des de dintre l'articulació obro, creixo. Vaig alliberant qualsevol tensió que hi hagi en el maxil·lar inferior i me n'adono que aquesta obertura, aquest despenjar-se del maxil·lar inferior, el puc gestionar des de dintre l'articulació. Entro l'articulació, a les articulacions del maxil·lar i obro la boca. Cada vegada una miqueta més endintre, cada vegada localitzant més musculatura que vull anar deixant anar. Arran d'orella, les de darrere l'orella, els músculs de darrere l'orella. També els vull poder accedir amb l'obertura de la boca. I afluixo tota la zona del maxil·lar. I el maxil·lar inferior queda desactivat, el desactivo. Només que va amunt i avall per l'acció que faig a dintre l'articulació. És un moviment d'expansió dintre l'articulació. Molt vinculada a aquesta articulació. Molt bé. Afluixa la barbeta. Deixa anar. Més. Ara, amb aquesta textura, deixar anar, ara creixes aquí dintre. Deixes aquí. Encara deixes anar més. Estan abandonant. Deixa anar. Ara deixant aquí, com si l'abandonessis.
Vale, sense sostenir-la. No li facis cap gest. Ara. Molt bé. Encara més. Molt bé. Ara entres a l'articulació i la respires. Creixes. Creixes per dintre. Deixa anar i la boca, o sigui, el maxil·lar torna. És molt important que el maxil·lar no agafi, que estigui com deixat anar, que no agafi protagonisme en aquest moviment. Aleshores, la base del crani, atlanto-occipital, articulació atlanto-occipital. Recordem que tenim el pont de les cervicals, que el pont de les cervicals el volem respectar. Les cervicals han d'entrar dintre del coll, com si volguessin anar cap a la llengua. Perquè puguin descarregar cap a la coroneta. Exacte. Molt bé. I aleshores, des de l'atlanto-occipital, comença un moviment de girar cap a l'esquerra, on la cara descansa. Molt bé. I el front també. Torna al centre, sense fer força. Aquí, que les cervicals segueixin volent anar cap a la punta de la llengua. Molt bé, descanso el crani a terra. Busco quina és la zona del crani que descansa a terra d'una forma natural. Molt bé. Com si el cap fos una pilota, una esfera. No haig de sostenir, molt bé. Tota aquesta energia, tota l'energia de les cervicals té dues direccions. Cap a la coroneta i cap a la llengua. No van cap a terra. Això, i creixes en fora per la coroneta i giren, notant això, les cervicals van cap a la llengua, això. Exacte, molt bé. Penseu que les cervicals, penseu que podeu utilitzar-la, l'energia de la llengua, com si fos, diguéssim, com si fos un dit assenyalant. Us marca, diguéssim, també la direcció. Molt bé, afluixo i giro. Molt bé, i vaig fent els moviments del sí i del no. Entrant a l'energia de les cervicals, aquesta energia d'aquí ha d'anar cap a la llengua i cap a la coroneta. Afluixes una mica les cervicals. Totes. Com si deixessis anar. Deixant anar. Gires d'esquerra. Tota aquesta energia cap a la llengua. Cervicals cap a la llengua, com si fossin un sortidor. Menys força. Descanseu cap a terra. Cervicals cap a la llengua. Cap a la llengua i cap a la coroneta, Cap a la llengua. I torno al centre.
Molt bé. Penseu també què faria aquesta llengua si ha de llepar un gelat, per exemple. Tota aquesta energia que arrossega les cervicals és la que ens anirà bé per desembussar-les, les cervicals. O sigui que penseu en aquest gest, en la utilització que fem de la llengua quan llepem un gelat, que és molt clar el desplaçament energètic de les cervicals cap a dintre el coll i en fora. I tota la intenció de buscar, de llepar aquest gelat, aquest cucurutxo, molt bé. I aleshores passarem a sentir tota la part oposada de la coroneta, que serà el terra pèlvic, les angonals, les crestes ilíaques, és a dir, tot el centre del baix ventre. Aleshores, en primer lloc, percebre'l, això vol dir notar que cada respiració les lumbars se'n van més i més cap a terra. Les lumbars se'n van més i més cap a terra, s'allarguen, s'eixamplen, i el sacre i el còccix van prenent la direcció cap a les cuixes, és a dir, que la pelvis se'n va una mica en retroversió. Això és una manera, el moviment natural de la respiració porta a sentir aquest allargament del sacre i del còccix, si el deixem que sigui. Per tant, respiracions amples que us podeu adonar que és simultani l'expansió que estàvem fent de coroneta, atlantoccipital i articulacions de la mandíbula. En el moment que deixem en això, aquestes tres, que tenim clars aquests 3 punts, i deixem entrar una respiració ampla, automàticament se'ns activa l'expansió del sacre i el còccix cap avall. Podeu sentir alhora, simultàniament. Molt bé, és també aquesta respiració pròpia del badall, que és la més ampla que tenim. Simplement l'observem i anem deixant anar lumbars de manera que el sacre i el còccix va cap avall. Entrem també a les crestes ilíaques. Igual que en els ossos del crani, les crestes ilíaques i l'os púbic, hem de sentir la seva energia i permetre que aquests ossos també siguin flexibles, que no estiguin rígids, que cedeixin. I aleshores tot el contingut entre el davant i el darrere, per sota del llombrígol, per davant i per darrere amb el sacre i el còccix, tot el que hi ha entre el davant i el darrere, les vísceres, també les podem deixar anar. Deixar anar, permetre que es reparteixin per tot l'espai abdominal.
i que es relaxin. Aleshores, tot aquest espai del baix ventre canalitza la seva energia per les cames fins als talons. Com si les cames són una prolongació que es divideix de la columna. Aleshores, ara el que podem fer és posar plantes del peu a terra, de manera que els genolls es flexionin, i començarem a netejar tota l'articulació de l'abdominal, deixant caure la cama esquerra cap a terra amb el genoll flexionat, permetent que tota la part interior de la cuixa s'afluixi, es descansi. Si us resulta massa l'obertura, us resulta, diguéssim, que no la feu tranquil·les, doncs podeu posar una tovallola sota el genoll. Una manta, així estàs millor? Va. Sí. De manera que pugueu realment deixar anar. I sentir com tota l'abdominal i la part interior de les cuixes es va afluixant, de manera que el genoll no es veu forçat a anar cap en direcció a l'abdominal, ans al contrari. Deixo anar, respiro tot l'interior de la cuixa i noto com s'allarga i com el genoll va més i més enfora. I després, per tornar la cama al seu punt de descans, el que farem serà, des de l'abdominal, torno cap amunt, poso el peu a terra, taló a terra. Molt bé. I aquest moviment el farem des de l'articulació i sense fer servir musculatura curta, o sigui, llarga. Des d'aquí dintre, giro, buido el genoll, buido la cuixa per dintre, els deixo descansar, l'únic que fa és taló a terra, molt bé, ara deixa tota l'abdominal, afluixa-la, molt bé. Tota aquesta energia, quan afluixeu l'abdominal i l'interior de la cuixa, el que heu de sentir és que tota aquesta energia que passa per dintre la cama passa d'una manera tan, diguéssim, forta que imanta el taló a terra. I el taló és la zona en què s'està reposant ara la cama. Sents que la cama descansa en el taló. Molt bé. Per tant, canalitzes tota l'energia per dintre la cama fins al taló. Molt bé, segueix amb la direcció, com si t'estigués creixent el taló. I això és el que aguanta la cama aquí dalt. La direcció cap al taló. Val. Molt bé. Afluixo i només dirigeixo. Això mateix, molt bé. Obro, molt bé. I tornes a pujar, revisant que per dintre la cama no cal que hi hagi cap força, només direcció cap al taló. Ho veus clar? Molt bé. Molt bé, taló a terra. Ara, tota la força que passa per dintre la cama, tota la direcció, tota
més i més, donant-li aquesta direcció. Tot això dintre fins a baix. No hi ha aquesta direcció, cap a baix. De manera que el peu s'enlaça a terra i l'interior de la cuixa no necessita sostenir ni escurçar el genoll. Bé. Molt bé. Ves deixant anar cap al taló. La cuixa descansa en el taló. Obro. Suau. Notant l'engonada. I ara, engonada i taló a terra. El genoll descansa, el taló a terra. Deixo anar el genoll. El fluixo per dintre. Molt bé. Heu de notar que els dos punts en què s'està sostenint la cama és cap al fèmur i taló. I tota la zona de la cuixa i el genoll no estan fent cap força. I tu dirigeixes aquest moviment. Deixo anar la cama cap a terra, o sigui, el genoll cap a la terra, molt bé. Ara, engonal i poso el peu a terra, taló arrelat. Això, i afluixo. Pensa en el taló. Bé. Taló que descansa i el genoll no fa cap força. La cama se sosté, és important que noteu això, que la cama se sosté a dalt, entre el taló i el cap del fèmur, simplement per canalització, us digui, perquè sentiu tota aquesta energia que va fins al taló. Per tant, ara, tota la zona interior de la cuixa, això, la deixo anar, el taló descansa a terra. Això. I ara engonal i taló a terra. Molt bé. I quan ja hàgiu fet aquest moviment en la cama dreta i la cama esquerra, l'obertura de l'engonal, deixant caure el genoll a terra, després fem el gir del plec engonal, portant el genoll flexionat cap al pit, per dir-ho així. O sigui, flexionant la cama cap al pit. I ara el que ens interessa és, en primer lloc, aprofundir en el plec engonal. És a dir, que sentim que aquest moviment de la cama el fem perquè entro aquí dintre, en el plec engonal, entro de manera que la cresta ilíaca entra i l'isquió surt, aprofundeixo aquí, de manera que pugui descarregar tota la part del gluti. I l'altre aspecte important és que segueixo canalitzant tota l'energia cap al taló. Cap a la planta del peu. Ara nota que empenys, per dir-ho així, com si empenyessis la planta del peu cap enfora, una mica més, de manera que se t'aguanti. Això. Ara buida tota la cuixa per dintre i només per direcció se t'aguanta la cama fins aquí, una mica més. Una mica més, deixa anar per dintre, vine una mica més cap a la mà. Això, descansa aquí, afluixa la cuixa per dintre lo suficient, o sigui, només fins al punt
notis que l'únic que fas per sostenir aquesta cama és canalitzar fins al genoll. Fins al taló. Més. Deixa-la per dintre. Buida aquí. Respira el genoll. Ample. I tota la cama, ara, ves deixant anar. Tota la cama arriba fins al taló. Més. Això mateix. Ara, engonal profunda cap endintre i la cama anirà cap al pit sense perdre tota aquesta direcció i aquesta textura de la cuixa i del genoll. Molt bé, engonal profunda. Ves entrant en el plec. Ves entrant en el plec, entres en el plec. Això. Molt bé. Això mateix. Sents la planta del peu, molt bé. Això mateix. Sentint. Molt bé. Molt bé. Sents tota la planta del peu, descarregues per dintre, arribes fins a la planta, tota la direcció de la cama és fins al taló. Ara, plec engonal molt profund, molt bé. Tota la cama segueix projectant-se cap al taló, entro pel plec engonal, això. Ara només plec engonal, sent tot el plec engonal, ara, plec engonal, només plec engonal, entra, molt bé, ara sí. I buides cap enfora, molt bé, una cama i l'altra, Sí, fem això, que va molt bé. Molt bé, ves deixant anar tota la cama per dintre, de manera que se'n va tota l'energia, arriba fins al taló. Més, sense retenir a la cuixa. Molt bé, i ara plec engonal, entra. La cama segueix anant cap al taló, però el plec engonal flexiona i la cama ve. Una altra vegada. Descansa el peu, o sigui, el taló fins a terra. Molt bé, com si volguessis empènyer. Ara. I ara d'aquesta manera, amb aquesta textura, plec engonal, ben profund. Això. Una cama i l'altra. Nota que la cama se sosté per l'energia que arriba al taló, és de la columna. Ben bé com si volguessis ara empènyer o arrelar.
Molt bé. Si feu aquesta idea d'empènyer a terra, podeu fer amb els peus plans a terra, podeu com empènyer uns vosaltres cap enrere, notareu com si volguéssiu arrossegar-vos per terra. Notareu el que vull dir pel que fa a tota l'energia que travessa la cama per arribar al taló. Si ara feu un intent d'arrossegar-vos per terra, oi que entra tota una força per la cama fins al taló. Doncs imagina't que sense voler anar enrere, tota aquesta energia que empeny el taló dintre, igual que empeny la columneta fora, tota aquesta energia que li arriba de la columna fins al taló, és el que sosté la cama. Penseu el taló llarg, en fora, com una arrel. Deixa anar la mà fina fins a dintre. Sense retenir el bec ambonal, deixo anar. I ara faig la flexió pel plec ambonal. Sentint que la direcció de la cama en fora es manté. Perquè és com una mànega. Està encès. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I tot això que li hem fet en la cama, ara li farem en els braços. En primer lloc, sabem que tota la zona de les espatlles descansa a terra. Les espatlles van lluny de les orelles. M'escolto les clavícules des de les puntes fins a dintre l'espatlla, sentint que no hem de fer cap força, que descarreguem a dintre l'espatlla, i per la part posterior, la primera costella, em prenc consciència i noto com arriba fins a dintre l'espatlla. Aleshores, tot l'esternum, que té la funció de cohesió, però que no cal que estigui fent força en fora, ans al contrari. Deixem que descansi a les dorsals. Deixo anar, afluixo l'esternum, el descanso. A mesura que vaig deixant anar l'esternum, puc expandir més els laterals de les costelles i puc aprofundir a dintre les aixelles.
Molt bé. Llavors, el fer conscient de la respiració, aquí, entre el davant i el darrere, entre l'estèrnum, que el tinc descansat, que l'afluixo, i les dorsals. Les dorsals s'activen, es despleguen cap a la coroneta, sento com creixen. Quan creixen les dorsals, tinc més espai per l'articulació del maxil·lar, tinc més espai per l'atlant occipital i es desplega més fàcilment la coroneta. Per tant, faig aquestes respiracions amples que es correspondrien a les respiracions que els hem fet a les lumbars, doncs ara amb aquesta idea, d'eixamplar cada un dels discos de les dorsals i créixer ample cap a la coroneta, igual que hem fet cap als peus. Bueno, en la direcció oposada, clar. Molt bé. I de forma natural, quan esteu treballant en aquesta respiració ampla de les dorsals, sentint que arribeu fins al desplegament de la coroneta, quan us està passant això, de forma bastant natural, noteu més espai a les aixelles, i noteu com els braços es volen desplegar, com dues grans ales. Molt bé. Aleshores, primer treballarem el primer plec, que és el plec de l'aixella en l'espatlla, i recordarem que el que podeu fer és posar el braç com si l'estiréssiu a davant vostre, com si volguéssiu tocar el sostre, però el doblegueu pel colze. I fem primer un braç, després farem l'altre. Aleshores, en aquesta posició que teniu el primer tram del braç, és a dir, el cap de l'home fins al colze, ben recolzat a dintre l'espatlla, la primera cosa que sentim és que descanso ben bé dintre l'espatlla. I després hi faig el gir, de manera que el cap de l'home entra a l'espatlla i l'aixella s'obre. I ara tenim al revés, és a dir, que l'aixella es plega, molt bé, i el braç torna. Per fer aquest moviment, molt bé. Per fer aquest moviment, farem atenció que el colze no estigui treballant, igual que el genoll. La direcció serà sempre fins a la punta del cis, encara que estiguem plegats, i ara aixella, molt bé. Això mateix. Faig una estoneta aquest treball, molt bé, sentint, puc anar netejant aquí dintre, molt bé, això mateix, molt bé. Sense fer força. Descansa tot el braç a dintre, o sigui, a dintre l'espatlla. Ara, com que tenim l'húmer en vertical, perquè així, doncs notes que des del colze
fins al cap de l'úmer, està descansant. Descansa aquí. Menys força. Molt bé, deixo anar. Això. Això mateix. I ara des d'aquí torno. Buido el braç. El braç més lleuger. El braç és lleuger i aprofundeixo a l'aixella espatlla. Molt bé, i torno. Fluixa, deixa que el colze no s'apreti gens, ni treballi el colze, sense força, des de dintre, a dintre l'aixella. L'aixella, el colze descansa, molt bé. El colze descansa més, molt bé, més. I l'aixella es desplega. Això mateix. Molt bé. Senyora. Molt bé, feu sempre el treball des de dins de l'articulació. Això mateix. Tant com quan el braç s'obre com quan torna, ara sent l'aixella, sents l'aixella i l'aixella treballa. S'activa. Exactament. Això. Això alleugereix el braç. Molt bé. Això fa el braç lleuger. Des de l'aixella, la resta del braç es desplega fins a la punta dels dits, encara que tinguem el braç flexionat. Això. Molt bé. Ara quan hem fet aquest primer reconeixement d'aquest espai, aleshores feu un gir del braç flexionat sobre ell mateix. Exacte. I llavors tornem a la mateixa idea. O sigui, no és ni el colze ni l'avantbraç el que treballa, sinó a dintre l'aixella i a la mesura que pugui. Descobreixo que puc girar i descargolar el braç. Això mateix. I exploro aquest moviment, tot el com em vaig sentint el braç. Molt bé. I li faig amb un braç i amb l'altre. El dors de la mà el deixem circular fins a les puntes dels dits, desplegant. I aleshores desplego el colze. I ara des de dins del colze torno a la posició vertical i surt aquí la punteta de les digues, sense fer força, no cal. Vale, tornem. Fem exacte. I ara entres aquí. Vale, fluixa la mà. La mà s'afluixa però es desplega. Exacte. Aquesta diferència entre estar desplegat, ara,
Està desplegat però no tens. I ara entra dintre el plec. Entra, sense fer força a la mà. La mà descansa. Baixa. Molt bé, es desplega aquí. I entra. I desplega. Baixa. Colze, allibera tot el braç, o sigui, tot l'avantbraç, perquè tota aquesta energia ha d'anar al punt dels dits. Va, deixa-la passar fins al final. Això, canalitza la punta dels dits en fora, com si sentissis créixer les ungles. Simplement, molt bé, colze que s'obre ara, guardant ungles llargues sense apretar. Molt bé, ara atrapa els dits, aquí, sense això, sense la força de la mà. Ara, menys. Ara està la vertical, s'aguanta per ell mateix. No, desplegues així. Afluixes el braç. I mous el colze. Ara sí. Molt bé. Molt bé, noies. I el canell, igual que hem fet en l'aixella i en el colze. El canell mantindrà el seu desplegament fins a les puntes dels dits. Exacte. I deixeu que tot el dors de la mà s'estovi i vagi cap a davant, vagi cap al palmell. Es desperti el palmell des d'estovar el dors de la mà. Molt bé. I ara sentim, doncs, el palmell de la mà, com si, que és el que està passant, està canalitzant l'energia de la columna, per tant és com que sentíssiu un raig també, aquí en el palmell de la mà, que és el que la manté tot el braç lleuger, no? Molt bé. I ara, sentint tot aquest braç, doncs, com l'hem anat desplegant tot ell, sentint aquesta bola d'energia que teniu sota de la mà, o sigui, en el palmell de la mà, com si fos un globus d'heli, doncs ara deixeu que el braç pugi i baixi, faci que vingui de gust, sentint aquesta bola d'aire, d'heli que teniu sota el palmell de la mà, i que fa que aquest braç sigui del tot lleuger ara, movent-se des de l'aixella.